Un dels fets cabdals en la història dels xicots tingué lloc l'any 1989. Després d'haver actuat per primer cop la Diada de Sant Fèlix de l'any anterior, els administradors d'aquell any anuncien que els xicots no podrien participar a la Diada si abans no havien fet el 4 de 8. Més tard van rectificar i es van avenir que els xicots actuessin els 3 dies de festa, encara que el dia 30 sense cobrar. La resolució no va agradar gaire a la Junta dels Vermells, que exigia un tracte igualitari amb la resta de colles. La controvèrsia va originar 2 corrents interns ben diferenciats. Per una banda, la Junta, com a mesura de protesta, volia renunciar a participar cap dels 3 dies de festa i, per l'altra, un corrent renovador de xicots joves, que valoraven, per sobre de tot, poder participar a la seva festa major. Pocs minuts després de l'actuació de Martyrs Street, el primer cap de setmana d'agost d'aquell any 1989, 2 membres de la colla i a través dels micròfons de Ràdio Vilafranca van demanar públicament al cap de colla, Fèlix Ill, una consulta entre els xicots per decidir si actuaven o no per Sant Fèlix. L'endemà els xicots tenien actuació a la Llacuna. Durant el viatge en autocar, el cap de colla agafà el micròfon i es negà a actuar el 30 d'agost de franc, no per diners, sinó per dignitat. En arribar a la Llacuna, en un lloc proper a l'actuació, s'improvisà una assemblea amb tan sols una trentena de xicots, en què es votà gairebé unànimement actuar per Sant Fèlix, ni que fos de franc. Automàticament, Fèlix Ill, el seu germà Lluís i Leopoldo García, Polo, els 3 dirigents de la colla, van comunicar als presents que abandonaven els xicots. Aquest va ser l'inici de la desfeta. Les paraules, el temps les fumiga. Queda però l'essència i el record dolorós d'uns quants. Un horitzó neutre, desdibuixat, ingràvid, sonorament silenciós, i tones d'esborralls, embrions d'una nova grafia. Amb la marxa dels Ill i en Polo, molta altra gent va deixar la colla. Els xicots van quedar mancats d'efectius, apàtics i desmotivats. Després de quedar en últim lloc en el concurs de castells del 1990, que feu marxar encara més gent, no es podien assolir ni tan sols castells de 6. La colla estava tocada de mort i la Junta va decidir que fins que no tinguessin com a mínim la possibilitat d'aixecar castells de 6, renunciarien a actuar. De fet, no hi havia colla, tan sols un voluntariós Cisco Martínez, que no va perdre mai la fe de poder tornar a veure els xicots vestits de vermell en una plaça. Van perdre molta gent de tronc, sí. Els fills es van portar d'alguna manera, a plegar ells van plegar molta gent del tronc, van començar de zero pràcticament, i això va implicar una baixada en picat de la colla. I estava realment molt malament. Ja et dic, en un assaig podíem arribar a ser 7 o 8 persones. En aquell moment érem això, 10, 15, 20, 25 persones assajant, no érem més. S'assajava allà a lo que és ara el casal de la Festa Major, que en aquell moment començava a ser-ho, però ni se n'hi deia així, i bé, fèiem assajos de castells de 5, algun de 6 i gràcies, no? Vam intentar tirar la colla endavant com vam poder, perquè és que no en sabíem.
L'únic que teníem de reforç era el Cisco, que era el cap de colla, hi havia l'Enric Pagès i també el Pero Canya, era un dels que es van quedar, dels que eren els dirigents de la colla. En aquell moment que tot semblava que se n'anés a Norris, doncs aquesta gent no van abandonar i van voler tirar-ho endavant. O sigui, amb prou feines fèiem castells de 7 i era plaça que anàvem a tirar un castell de 7, plaça que anàvem a caure. I clar, això és dur per una colla, doncs no poder ni vestir castells de 7, doncs és dur. Després d'estar durant una temporada llarga sense actuacions i amb assajos en els que els assistents es podien comptar amb els dits de les dues mans, van anar apareixent de mica en mica noves cares, gent jove que no havia pujat mai a cap castell. Però si un fet va ser cabdal per al ressorgiment de la colla, va ser la invitació a participar en la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics del 92. Desenes de persones es van fer xicots per assistir a l'acte. Molts ho van fer només per això, però també n'hi van passar uns quants als qui els hi va agradar els castells, van sintonitzar amb l'ambient de la colla i s'hi van quedar. La colla s'havia restablert, amb la contrarietat de comptar amb molts castellers il·lusionats però inexperts. Alguna gent de pinya i alguns dels nous xicots van haver d'aprendre a pujar al tronc, a ensenyar la canalla, a ser castellers.